tots i benvinguts al cicle de xerrades que comença avui i que durem a terme durant tots els dimarts del mes de setembre a 6:45 aquí. Recordar-vos que al final de la xerrada vendrem els tiquets d'autobús aquí a l'entrada. Avui tenim la gran sort de comptar amb la presència de l'Àngel Folch, que ha sigut mestra d'educació primària, directora del CEIP Joana Elisenda, coordinadora de 10.000 a Brussel·les al Vallès Occidental, vocal i tresorera de la plataforma pel dret a decidir, membre de la Junta d'Òmnium durant 3 anys, impulsora i membre de la coordinadora de la consulta a Sabadell, membre de la coordinadora nacional de consultes, membre del secretariat constituent de l'ANC, membre del secretariat nacional i del comitè permanent de l'ANC. Però no us penseu que ha començat aquí. Ella va començar a lluitar per la nostra llengua ja amb 14 anys. És que t'has de comentar. M'hi vam comentar. Als 14 anys, ella ja va enfrontar-se a una de les seves mestres, monges, que li deia, perquè ella li estava parlant en català i la mestra li va dir que li hablara correctament. I ella va considerar que ja li parlava en català i no va canviar al castellà. Amb la qual cosa em sembla que es va quedar castigada durant el curs amb el pupil del passadís. En qual, moltes gràcies, Àngels, per ser aquí amb nosaltres avui. Gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me, per donar-me l'oportunitat de parlar sobre educació, un tema que no és pas dels que s'ha parlat més en tot aquest procés. Hem parlat molt de diners, de pensions, d'infraestructures, però no massa d'educació, tot i que tots estem d'acord que és una de les coses més importants de qualsevol estat, sobretot si volem que sigui un estat democràtic, l'educació és una peça clau. Llavors, doncs, aprofitaré l'ocasió que em doneu per explicar-vos una mica com veiem l'educació des de la sectorial, a la qual també pertany la sectorial d'educació de l'Assemblea. El títol de la conferència, si no recordo malament, era La independència, una oportunitat per l'educació. Nosaltres, els mestres, però penso que també els pares, les famílies i els alumnes, els estudiants, estarem d'acord, o pensem, tots els que estem com a mínim des de l'ANC, pensem que la independència també ens pot ser molt útil a l'educació perquè ens permetrà fer una sèrie de coses que les aniré intentant explicar durant la meva intervenció, amb les quals l'educació sortirà molt beneficiada. Una altra cosa important, a part de que amb l'educació, amb la independència, l'educació sortirà beneficiada, és que entenem que l'educació és una, podem dir, un pilar, un fonament, una peça clau de qualsevol estat que és democràtic. Si nosaltres volem construir o estem construint un nou estat, entenem que l'educació, i al darrere de l'educació hi va la cultura també, han de ser dues peces clau, fonamentals, a les quals aquest nou estat hi ha de dedicar una atenció especial. I això és important perquè les coses, si no es fan bé des del començament, si no es comencen amb bon peu, després és molt difícil de redreçar-les. Per tant, ara tindrem una oportunitat, i esperem que ben aviat, una oportunitat de tornar a replantejar-nos de nou, sense cap mena de condicionant, sense cap estat espanyol que ens imposi cap cosa prèvia, ens podem tornar a replantejar l'educació que volem per als nostres infants i joves i també per als adults, perquè l'educació és un procés que s'inicia en el moment que un neix i que de fet no s'acaba mai. Que cada vegada més sabeu que s'entén per educació una cosa molt més àmplia del que en teníem anys enrere, que es restringia només a l'etapa potser infantil i juvenil, perquè es considerava que un cop un era adult doncs, ja no calia ser educat. Ara entenem que l'educació és un procés permanent, que cal treballar-lo sempre. Perquè això no sé si sabré sincronitzar l'hora, que anar passant les diapositives. A veure. La primera pregunta que ens podem fer és per què l'educació és la fortalesa d'un estat. És la fortalesa d'un estat perquè sense uns ciutadans ben formats en tots els àmbits, en tots, no només en el coneixement, sinó també en capacitat d'aprenentatge, en valors, doncs només amb això, sense una educació en tots els àmbits, un estat democràtic és coix.
un estat amb els seus ciutadans tinc una educació de baixa intensitat, és un estat fàcilment manipulable, un estat on la demagògia pot campar-la tranquil·lament i, per tant, un estat amb molt poques garanties democràtiques. En certa manera, entenem que l'estat del qual en aquests moments encara formem part, podríem dir que té aquestes característiques, que no és un estat prou democràtic perquè tampoc té una educació prou sòlida per a formar amb l'objectiu de formar uns ciutadans que puguin esdevenir ciutadans lliures, amb criteri propi, perquè això tampoc és el que interessa a l'estat espanyol, potser en d'altres tampoc, però en el cas de l'estat espanyol el que interessa no és pas precisament tenir ciutadans formats amb criteri propi. Doncs la democràcia necessita ciutadans lliures, responsables, amb consciència de que estan formant part d'una comunitat i que han de conviure i s'han d'organitzar civilitzadament per garantir una convivència harmònica i un benestar a tots els membres. La millor garantia per aconseguir això és una bona educació. La ignorància, diem nosaltres moltes vegades, que és el caldo de cultiu de la manipulació i de la demagògia, com us deia abans. Per això l'educació ha de garantir que els futurs ciutadans, sobretot l'objectiu principal que tenim nosaltres de l'educació, ha de ser el de garantir que aquests futurs ciutadans del país siguin ciutadans lliures, crítics, responsables, capacitats i implicats políticament. Ha de tendir a l'excel·lència i no a la mediocritat. L'educació ha de garantir i ajudar a assolir l'equitat, per tant, a compensar les desigualtats socials que, per desgràcia, gairebé són inevitables reduir-les al 100%, però sí que l'educació pot tenir un paper important en equilibrar aquestes desigualtats. I el sistema educatiu s'ha de vestir, per tant, tenint en compte aquests objectius com a objectius prioritaris. Per què necessitem la independència en general i també des d'un punt de vista d'educació? En primer lloc, la necessitem i la volem perquè som una nació. Aquest seria el motiu primer, però n'hi ha molts d'altres. Per exemple, per poder construir un estat realment democràtic, ja l'hem dit, per poder prioritzar en funció de les nostres necessitats, dels nostres valors, poder prioritzar allò que entenem que és més important per a l'educació dels nostres infants i joves. Per decidir també els recursos que dediquem a l'educació, perquè no ens vinguin donats des de Madrid, que tots els diners que rebem se'ns traspassa per l'educació són diners finalistes, és l'Estat qui decideix la quantitat que es traspassa en concepte d'educació i, per tant, el nostre marge de maniobra està absolutament limitat. Un altre motiu pel qual ens pot ser molt útil la independència i el fet de tenir un Estat és el de garantir l'escola catalana, tant la llengua com els continguts. Sabeu, no cal que m'hi estenguin aquí, tots coneixeu la llei anomenada Wert, coneixeu els intents de l'Estat espanyol cada vegada, com han anat en augment cada vegada, de recentralitzar les competències educatives i, per tant, restringir les capacitats de govern de la Generalitat de Catalunya en qüestions educatives. I en aquests moments ens és d'una vital importància poder assolir, com més aviat millor, l'estat pel qual estem treballant. Perquè si no ho fem així, en molt poc temps notarem de manera molt greu les conseqüències d'aquesta llei que ara, avui, el 2015, encara no ens estan afectant directament perquè ho hem pogut anar trampejant més o menys. De fet, les conseqüències més importants havien de produir-se el 2016, en el moment que s'apliqués les proves d'avaluació fetes des del Ministeri, unificades per tot l'Estat espanyol a partir d'uns criteris i uns programes definits per l'Estat espanyol. Fins a aquest moment, les escoles de Catalunya
podíem d'alguna manera torejar, per entendre'ns, la llei i podíem seguir fent bàsicament al 100% el mateix que estàvem fent ara, però el problema venia en el moment que hi havia aquestes proves, perquè aquestes proves suposarien que tots els alumnes que no les passessin automàticament quedarien despenjats del sistema educatiu. No podrien seguir, no podrien passar de la secundària obligatòria a altres ensenyaments postobligatoris. I això, evidentment, ens suposaria per totes les escoles i per tots els docents un problema ètic important, perquè seguir fent el nostre programa, seguir fent els nostres currículums sense, o sigui, obviant els currículums que des del Ministeri s'imposarien obligatòriament, si això suposa que els nostres alumnes, els nostres fills, els nostres infants i joves automàticament els condemnem a no superar aquestes proves i, per tant, això realment suposaria un problema greu per a l'ensenyament a Catalunya i amb el qual difícilment podríem tenir escapatòria. Sortosament aquesta, diguem-ne, espasa de Dàmocles que teníem al damunt de cara al 2016 s'ha pogut aturar. En negociacions amb el Ministeri, la Conselleria d'Educació, juntament amb altres conselleries que també estaven en desacord amb l'aplicació de moltes parts d'aquesta llei, han aconseguit aturar aquesta aplicació. Per tant, aquestes proves de moment el 2016 no hi seran. Amb això és important perquè confiem que en el moment en què aquestes proves s'hagin de fer, nosaltres ja no formem part d'aquest estat i, per tant, no tinguem cap problema amb aquestes proves. Però el fet, per això, el fet de tenir la independència ens és, en aquest, pel que fa a educació, és vital. També ens podrà ser útil la independència per tenir un sistema educatiu potent, inclusiu, universal, que desenvolupi totes les potencialitats i capacitats de tots els futurs ciutadans. De fet, això és el que des de sempre i des de fa anys ha estat l'objectiu de l'escola pública catalana i també de les escoles concertades, ben segur. Però aquest objectiu el tenim molt limitat, o l'hem tingut molt limitat, perquè no disposem de totes les eines per poder-lo tirar endavant. Una de les eines importants per poder-lo tirar endavant és la qüestió de finançament. Hi ha coses que sense un bon finançament és impossible plantejar-les, o si es plantegen no arriben a bon port perquè no disposem de les eines necessàries. Una altra cosa que podrem fer quan tinguem un estat és decidir nosaltres els currículums de dalt a baix, les metodologies. Això és, tant els currículums com les metodologies són dues qüestions que també aquesta llei d'educació aprovada pel Congrés de Madrid, dels Diputats de Madrid, ens condiciona. Fins ara teníem bastanta carta blanca per poder fer les metodologies i els currículums els dissenyava la Generalitat d'acord amb unes línies molt generals que s'havien fixat per part del Ministeri, però els currículums concrets que fèiem aquí estaven dissenyats per la Generalitat. Això també se'ns pot anar en orris en cas que seguim estant dins de l'estat espanyol. Una altra cosa més és garantir la igualtat d'oportunitats per tots els infants i joves, per poder fer polítiques inclusives de cohesió social, per poder posar les condicions necessàries per educar en el respecte, l'exigència, la responsabilitat, la llibertat, la reflexió, etc. No m'allargo més, per garantir la supervivència de la nostra llengua i la nostra cultura, que està basada, i això és important, i no té cabuda dins de la concepció de l'estat espanyol. La nostra concepció de l'educació i de la cultura està basada en la diferència, en la pluralitat, en la diversitat, en la complexitat. I segur que estareu tots d'acord que l'estat espanyol, totes aquestes qualitats no són pas qualitats que tingui en compte, ans al contrari, no? Que es prima la unitat, l'uniformisme, el rebuig a tot el que és diferent, per tant, són conceptes completament diferents, al contrari als que nosaltres defensem i hem estat intentant amb tota la precarietat del món dur a terme durant aquests últims 30-38 anys.
veure, això seria una mica les qüestions o les qüestions més importants per les quals necessitem la independència des del punt de vista de l'educació. En el moment que la tinguem, ens haurem de plantejar moltes coses, perquè de fet hi ha moltes coses que durant aquests 30-40 anys doncs d'autonomia hem tingut la possibilitat de fer, de tirar endavant, d'engegar molts projectes, moltes iniciatives en el terreny educatiu, moltes molt interessants, però també a la vegada hem de reconèixer que hem tingut i tenim molts dèficits, moltes mancances, moltes coses a millorar. Algunes les podem atribuir a la manca de finançament, de recursos econòmics, però no totes. N'hi ha d'altres que depenen només de nosaltres i que ens les hem de plantejar des del primer dia. Per allò que us deia abans, hem de començar a edificar un edifici, a bastir un edifici de nou, que si no posem uns bons fonaments, doncs difícilment aquest edifici s'aguantarà i serà sòlid tal com el volem. Hi ha quatre coses que ens haurem de plantejar, entenem, des de la sectorial d'educació, entenem que hi ha quatre coses claus que ens haurem de plantejar. Una és la formació inicial dels docents. Que pensem que té moltíssimes coses a millorar. La formació inicial dels docents, al llarg d'aquests anys, ha anat perdent, diríem que, qualitat. I amb, no només pel que fa a la... o potser diríem que s'ha destinat o s'ha enfocat molt en qüestions didàctiques, que són interessants i que s'han de formar els mestres en aquestes qüestions, qüestions didàctiques i pedagògiques, però també hi ha una altra qüestió important, que és el continguts. Els mestres s'han de formar perquè estiguin capacitats per transmetre tots aquells continguts que també l'escola, i sobretot l'escola, ha de transmetre. Perquè educar en sentit ampli i en majúscules, ho fem tots o ho hauríem de fer tots, no només l'escola, la família, el barri, el municipi, tothom hauria d'estar sempre amatent a educar. L'escola, evidentment, també, clar, però hi ha un tema que és el traspàs de continguts o que això bàsicament li toca a l'escola, sobretot li toca a l'escola. També s'aprenen actualment de moltes altres maneres, perquè els mitjans que hi ha actualment fan que aprenguem coses anant pel carrer gairebé, no? Hi ha quantitat de maneres de mitjans a través dels quals un nen està aprenent constantment. Però és molt important que l'aprenentatge o traspàs dels continguts des d'un punt de vista més acadèmic i més reglat estigui fet els professionals que l'han de donar puguin garantir que dominen totes aquelles àrees que han de transmetre, que han de traspassar en els seus alumnes. Una altra segona cosa important que ens haurem de plantejar és el sistema de promoció dels docents. I això vol dir plantejar-se funcionaris sí, funcionaris no. Actualment l'escola pública, com sabeu, es proveeix bàsicament pel sistema de funcionariat. Els mestres som funcionaris. Nosaltres pensem que si aquesta escola que volem, tal com la somiem i tal com l'imaginem, pensem que la millor opció a l'hora de prendre aquesta decisió seria acabar amb el funcionariat. Entenem que els mestres no necessiten ser funcionaris i que fins i tot moltes vegades el fet del funcionariat, tal com s'entén, tal com funciona, més aviat va en contra de la bona qualitat de l'ensenyament. Això no vol dir que els mestres hagin de tenir una professió precària, sinó que els mestres han de tenir un contracte, un bon contracte, han d'estar reconeguts i valorats, però també hem de poder, hem d'exigir a l'administració que els mestres de les nostres escoles siguin els més preparats, els més ben formats. I en aquest sentit, el sistema del funcionariat això no ho garanteix. No podem permetre que, hi hagi mestres que, pel fet de ser funcionari, considerin que ja han fet tot el seu esforç
i que ja no cal, diguem-ne, que segueixi treballant, aprenent, posant-se al dia per oferir un ensenyament de qualitat. Això ho hem d'evitar de totes totes i, per tant, el sistema de provisió de places a partir del funcionariat no ens seria bon sistema. L'altra, tercera cosa, que també caldrà plantejar-nos, serà la governança. Com es governaran els centres educatius? Actualment, els centres educatius, tant els públics com els concertats, depenen de la Generalitat de Catalunya. Estem en una autonomia, però ara ens hem de canviar el xip. Hem de pensar, tenim un estat, tenim un govern d'aquest estat, però també tenim uns municipis. I com que el que volem és una educació que s'assembli o que s'acosti al màxim als millors sistemes educatius i les millors estructures educatives que podem trobar arreu d'Europa, hi ha una part molt important del món educatiu que tenim molt clar que la millor manera de gestionar i de governar els centres públics és, més enllà del centre mateix, de l'equip directiu, del claustre, més enllà d'això, haurien d'estar vinculats directament als municipis. És a dir, que els centres haurien de dependre del municipi. La gestió hauria de ser el més propera possible. En tot cas, l'Estat hauria de fixar les directrius generals, hauria de supervisar i de garantir que el sistema funciona, però la gestió diària hauria d'estar vinculada, pensem nosaltres, als municipis. Creiem que seria una opció, una bona opció. I l'última cosa seria el sistema, que ens hem de plantejar també, sistema públic concertat. En aquests moments, i això ha estat així pràcticament des de la transició, jo va començar a ser una mica, fins i tot en els últims temps de la dictadura, que es van començar a implementar el sistema de subvencions, bueno, ara són les escoles subvencionades, no? O concertades. Tenim una doble xarxa, que és la xarxa, a part de la privada, eh? Aquesta evidentment no és una xarxa a part, vull dir que s'autofinancien i ells s'ho fan i s'ho desfan. Però com a sistema públic tenim l'escola pública i després hi ha les escoles concertades, que de fet són també públiques, tant que també estan finançades amb diners públics, els mestres ara ja fa uns temps cobren directament de les arques de l'Estat, és a dir, a través de la Generalitat. Però de cara al futur, nosaltres entenem que hauríem de tendir, això no es pot fer de cop, però s'hauria de tendir progressivament a unificar aquestes dues xarxes de manera que acabéssim tenint una única xarxa d'ensenyament públic funcionant amb uns criteris generals, amb els mateixos criteris generals, però amb una cosa que de fet les escoles públiques ja ho tenen i ja hi estan funcionant des de fa anys, doncs, i això permetria que les escoles concertades poguessin seguir funcionant a partir del mateix projecte educatiu que ja tenen ara, un projecte educatiu que per altra banda s'ha de renovant, adaptant i posant al dia, i que no és un projecte educatiu etern que serveixi per 50 anys. Tots els projectes educatius cal anar-los adaptant i posant al dia. Ara tenim les escoles concertades. La majoria de les escoles concertades són escoles que estan oferint un servei al país, perquè no tindríem, de moment, ara no tenim suficients escoles públiques com per poder ofertar plaça a tots els alumnes de l'ensenyament obligatori ni del postobligatori. Per tant, està suplint un cert dèficit que té l'escola pública. Per altra banda, moltes d'aquestes escoles concertades no són pas escoles creades amb ànim de lucre, sinó que són escoles creades per fer un servei al país, però que tenen un projecte educatiu propi. Actualment, la Llei d'Educació de Catalunya ja contempla l'autonomia dels centres, i aquesta autonomia l'haurien d'aconseguir no només preservar,
sinó que fos realment una autonomia en majúscules. Els centres educatius han d'estar basats en un funcionament general per tothom igual, que garanteixi, que ha de garantir l'equitat i la igualtat d'oportunitats de tots els alumnes, sigui estigui situada l'escola on estigui situada, però que cada escola ha de tenir el seu propi projecte educatiu, perquè el projecte educatiu ha d'estar adaptat en el municipi on està situada l'escola, al barri on està situada l'escola i els alumnes que assisteixen a aquella escola. I no sempre, o sigui, els alumnes són diferents, són diversos, i les maneres d'enfocar l'ensenyament, les metodologies, tot això requereix una adaptació concreta en el municipi, al barri i a l'escola en concret. Bé, si els centres tenen aquesta autonomia que els permet tenir el seu projecte educatiu propi, doncs nosaltres entenem que les escoles concertades, la majoria d'escoles concertades, han de poder seguir funcionant tal com funcionen ara, però acabant amb aquesta diferenciació que, per altra banda, crea bastant problema, fa un tall entre, tant entre els alumnes com entre els docents, i això hauríem de tendir a eliminar-ho, perquè totes les escoles, o sigui, tots els països on tenen una escola potent, ben estructurada i que ofereix realment un servei d'educació a tots els ciutadans, el que tenen és una escola pública. Llavors que hi ha una minoria d'escoles privades, el que en diuen escoles d'èlit, que aquestes no les financia l'Estat. Però totes les escoles finançades per l'Estat haurien de formar part d'una única xarxa, garantint l'autonomia de tots els centres i amb un període de transició durant el qual aquestes escoles es van adaptant i durant el qual també ja no es fan concerts nous, sinó que el que es fan són escoles públiques noves. I si féssim aquestes quatre coses bé, hauríem també d'intentar, a més, evitar o superar o defugir algunes, diguem-ne, debilitats que tenim, que considerem que té actualment el sistema educatiu en el nostre país. Una és la manca d'autoexigència del sistema, dels docents, de l'administració i dels alumnes. Aquesta manca d'autoexigència ha anat creixent. A veure, deixeu-me fer un parèntesi primer. A Catalunya tenim una tradició pedagògica ja d'abans de la guerra, molt important, que hauríem d'intentar recuperar plenament. Al llarg d'aquests anys ho hem intentat, però no entraré ara en els motius o les causes que ha fet que no acabessin de reeixir en aquest intent, però que això ha portat, sí que ens ha portat, el no reeixir això ens ha portat a una manca d'exigència que va creixent. En part perquè hem tendit a un infantilisme de la pedagogia. Hem tendit a fer que, o sigui, no posar llistó aquí perquè l'alumne s'hagi d'esforçar per arribar a aquest llistó, sinó baixar el llistó a vegades més avall del nivell que està l'alumne. El qual, amb això, l'únic que anem fent és empobrint l'educació dels ciutadans del país. I això ho hem de capgirar. Això ho hem de capgirar perquè realment tenim les possibilitats de fer-ho, tenim gent preparada per fer-ho i l'únic que ens falta és decidir canviar aquesta mentalitat de tendir a lo fàcil, de buscar allò que està bé que l'escola sigui un lloc agradable on els nens hi van contents i hi van de gust, però per aconseguir això no cal baixar el llistó. L'escola ha de ser autoexigent amb ella mateixa i també amb els seus alumnes. I ha d'aconseguir que els seus alumnes gaudeixin, disfrutin i s'ho passin pipa aprenent, encara que aprenguin coses difícils i coses que els requereixen i els demanen un esforç.
Una altra cosa que també hauríem d'intentar defugir és la manca d'esperit crític. O sigui, hem d'acostumar-nos a ser crítics amb nosaltres mateixos i a saber detectar allò que no ens acaba de sortir bé, perquè és l'única manera de buscar com ho podem resoldre i com ho podem millorar. Una altra cosa importantíssima és evitar, i espero que això ens serà més fàcil d'evitar, és els canvis constants de lleis d'educació i l'excessiva regulació, l'excessiva reglamentació. L'educació és una cosa viva que els docents l'han de fer basats sobretot amb el coneixement que ells han adquirit, amb l'experiència que han adquirit, però no poden estar constrenyits per una excessiva reglamentació que fa que moltes vegades l'acte d'educació, l'acte de transmetre, acabi sent una cosa tan forçada que perd la vida que té, que hauria de tenir. I no es pot fer canviar les lleis cada vegada que canvia el govern. Una llei d'educació ha de tenir un llarg recorregut, s'ha de poder anar fent adaptacions, però això no significa haver de canviar la llei de dalt a baix. Aquests 38 anys ens hem passat de lleis amunt, lleis avall, arribava un govern d'un cinc, els més de dretes, posava la seva llei, arribava un de més d'esquerres, treia aquella i en posava una altra. Això no permet construir res, no permet construir, perquè és constantment fer i desfer. Una altra cosa important és no confondre qualitat amb quantitat. I això té relació amb el que deia abans dels recursos econòmics. Són necessaris i segur que en un estat català tindrem molt més recursos dedicats a educació. Almenys hem de lluitar perquè això sigui així, perquè l'educació sigui una de les principals prioritats d'aquest nou estat. Però tampoc podem caure en l'error de pensar que hi posem diners i està tot resolt. Hi ha qüestions de qualitat que no es resolen amb diners. I per tant això ho hem de tenir també en compte. I aquí una altra cosa que podem tenir o també considerar és evitar els condicionants de lobbies, diguem nosaltres, en funció d'interessos particulars. Particulars o cooperativistes, ja siguin per part de sindicats o ja siguin per part de patronals. L'educació és una cosa massa important com perquè estem jugant en l'educació, ja sigui des d'un punt de vista dels sindicats, dels treballadors de l'ensenyament, com des d'un punt de vista de les patronals, en aquest cas parlo de patronals perquè estem en una situació que hi ha escola concertada. Si un dia arribem a una situació que això ja no hi és, doncs la figura de les patronals pel que fa a educació no hi serà part de les escoles privades. Però en tot cas, insisteixo, l'educació no pot estar a mercès d'interessos particulars o corporativistes. És un interès comú de l'Estat i per tant això no s'hi pot jugar amb això. L'altra cosa que haurem d'evitar és una que ara la patim, que és la centralització. Hem d'evitar caure altra vegada nosaltres també amb la mateixa centralització, que en lloc de ser doncs, de Madrid, de Catalunya, sigui diguem-ne del govern de l'Estat, suposem en el cas que sigui gestionat pels municipis, doncs ha de ser gestionat pels municipis i no hi ha d'haver aquest interès diguem-ne de control per part de l'administració central. Bé, la rigidesa és una altra cosa que a vegades ens l'hem de plantejar a l'ensenyament perquè a vegades ens costa canviar la mentalitat i adaptar-nos a altres metodologies, altres maneres de fer. I a vegades passem, ensenyem educació, tenim el defecte una mica de passar de pal a pal. O sigui, podem passar de ser molt rígids i de no ser capaços de canviar o bé passar llavors a l'altre extrem. És a dir, que canviem amb una facilitat increïble sense tenir realment contrastat, per exemple, els mètodes pels canviem, o el sistema de treballar, o sense plantejar-nos a fons on porta tot allò. I que a vegades es va per modes, l'ensenyament. No sé si aquí hi ha gent que esteu a l'educació, potser podeu, bueno, no sé si ho corroboreu o no, però nosaltres pensem que moltes vegades s'adopten o es fan canvis en la didàctica i en la manera
de treballar a l'escola, que moltes vegades responen a modes, no tant una reflexió i una anàlisi aprofundit per part dels docents, per exemple. I això doncs seria, havíem d'evitar tant la rigidesa com l'altre extrem. Bé, per fer tot això, si volem aquest país nou, ens haurem de decidir quina societat volem. L'escola necessitem saber quina societat vol, quina societat voldrem fer, perquè una de les missions de l'escola, és que l'escola és formar aquests futurs ciutadans d'aquesta societat. Per tant, ens serà necessari, perquè en funció de la societat que vulguem, haurem de construir o d'edificar aquest sistema educatiu. Haurem de superar les inèrcies i les rèmores de l'estat espanyol. També caldrà que ens plantegem d'arrel, d'entrada, què és la cosa pública. Tenim una sèrie de vicis, de concepcions malenteses de la que és la cosa pública, de la democràcia, que ens venen, diguem-ne, com a rèmora de l'estat al qual formem part i que no ens la podem, una motxilla que portem a damunt i que no ens la podem treure. Però caldrà que ens la traguem del damunt, que canviem el xip, com diuen ara, per això, no? Per entendre que la cosa pública és una cosa de tots, que l'estat som tots i que tots hem de contribuir a sostenir-lo, però també tots hem de contribuir a l'educació dels futurs ciutadans. També caldrà que tinguem en compte que el principal objectiu educatiu és formar aquests ciutadans, ja ho hem dit abans, això ho hem de tenir present, que abandonem definitivament la concepció esquifida de la política educativa entesa com a enfrontament per una... La visió esquifida de la política, no de la política educativa, de la política, entesa com, la política entesa com un enfrontament per una nova forma, com per una nova política, entesa com a col·laboració, com a consens, com a debat, com a arribar a acords amb aquells que pensen diferents a nosaltres, on es prioritzi, i si estem parlant d'educació, on es prioritzi bàsicament els objectius que siguin estrictament educatius. Fins ara entenem, i de fet s'entén no només aquí, no només a Catalunya, sinó que penso que és una concepció bastant, podríem dir, universal, s'entén la política com això, no? Com la confrontació amb l'adversari. A nosaltres ens agradaria que el país que nosaltres fem entenguem o comencem a formar ciutadans que els eduquem políticament ja des de ben petit. He dit eduquem, no adoctrinem, eduquem. Han de saber què és la política, han de saber què vol dir debatre, han de saber què vol dir confrontar opinions diverses, han de saber què vol dir posar-se d'acord. Tot això és una educació que l'escola ara no dona. En general no dona. Hi ha algunes excepcions, però que en general no dona. En part hem de fugir de l'escola a l'educació política perquè associàvem educació política amb adoctrinament polític i perquè veníem d'una època, d'una dictadura, en què la política era considerada una cosa negativa i de la qual no se'n parlava, i el que es feia era educació de l'espíritu nacional, no se'n deia política d'això. Doncs bé, hem d'educar, hem de fer educació política. Els alumnes han de saber què vol dir votar, què suposa votar, si votar no, abstenir-se, etc. És a dir, tot el que seria l'educació democràtica per poder ser uns ciutadans lliures i responsables. I en aquest sentit els hem d'anar donant aquesta visió de la política per fer una nova política, que seria fantàstic que, a més, aquesta concepció nova de la política pogués ser compartida cada vegada per més estats del món, de manera que aprenguéssim a resoldre els conflictes no a partir de confrontar-nos amb els altres i, finalment, i en el cas més greu, a partir de la guerra, sinó a partir del debat, de la discussió, que ha de portar inevitablement al final amb uns acords. Uns acords que tots hem de ser capaços de complir. Aquest esperit penso que és un esperit que era el que tenim a Catalunya originàriament de fa segles.
La cultura del pacte, la cultura de l'acord, la cultura del debat, és una cultura que a Catalunya l'hem conreat durant segles. Penso que ara tindrem una oportunitat d'or per poder-la exercir en el moment en què tinguem un estat. Una altra cosa que veig que diguin aquí ara me la deixava és que hauríem de fomentar i valorar l'excel·lència. L'excel·lència entesa com que vol dir la paraula. O sigui, hem de tendir a voler ser excel·lents, però això no vol dir que tothom, l'excel·lent és el mateix per tothom. O sigui que l'excel·lència en música per un serà una cosa, l'excel·lència en música per un altre serà una altra cosa. Un serà excel·lent o excel·lirà en música, un altre excel·lirà en matemàtiques i un altre excel·lirà en educació física. Però hem de tendir, i això dic amb el que us deia abans, de pujar el llistó. Hem de tendir a l'excel·lència, hem de valorar l'excel·lència com una cosa positiva i ajudar a tots els alumnes a assolir la seva excel·lència. Tothom té unes capacitats que les ha de poder desenvolupar al màxim. I són diferents de les d'un altre, però cadascú ha de desenvolupar les seves al màxim. Per tant, cadascú ha de tendir a la seva excel·lència. I en els alumnes, l'escola els ha d'educar en aquest sentit, a valorar i a considerar que tots podem tenir ser excel·lents en alguna cosa i que tots hem d'intentar tibar al màxim de les nostres capacitats. Bé, ara aquí tinc algunes dades que no sé si val la pena que les comentem. Quanta estona? Potser seria millor que pugueu fer preguntes i puguem fer una mica de debat més que comentar les dades aquestes, que en tot cas són dades per il·lustrar els greuges comparatius que en educació tenim respecte a l'estat espanyol. I com, per exemple, més que aquestes gràfiques, m'agradaria dir-vos, per exemple, un fet que és molt rellevant, i és que a nivell de beques, o sigui, per una banda, l'educació de la Generalitat té pràcticament traspassades la majoria de competències. La majoria de competències, però no les més importants. Les fonamentals se les va quedar l'Estat. Una d'aquestes competències és la competència en beques, que de fet es va acordar i s'haurien d'haver transferit perquè hi havia un acord de la Generalitat amb el govern d'aquell moment de Madrid, estic parlant de fa més de 20 anys, que s'havia de transferir la competència de les beques. Doncs han passat més de 20 anys i seguim sense tenir transferides les competències en beques, tot i que hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que fallava a favor de la Generalitat. La Generalitat, veient que no se li transferia el que s'havia acordat pel que fa a les beques, va fer un recurs al Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional va fallar dient que la Generalitat tenia errors, se li havien de transferir aquestes competències. No es van transferir. Quan hi va haver canvi de govern a la Generalitat, es va enviar, altra vegada, el nou govern va enviar una carta al Ministeri recordant-li que tenia pendent fer aquesta transferència i que a més hi havia una sentència del Tribunal Constitucional. La resposta del Ministeri d'Educació i Ciència va ser, o sigui, passar-se pel forro la sentència del Tribunal Constitucional i dir: senyors, les beques no són territorials, les beques no es donen als territoris, no s'hi dan als territoris, les beques s'hi dan als individus, a les persones. Per tant, nosaltres ens seguim quedant aquesta competència i seguirem sent nosaltres qui donem beques. Amb la qual les beques que han rebut els estudiants de Catalunya són infinitament, o sigui, no tenen comparació amb les beques que s'han rebut a la resta de l'estat espanyol. És a dir, que hem estat realment super, els nostres estudiants, molt pocs tenen beques i les beques que tenen no es poden comparar amb
amb beques que es reben a altres llocs. No citaré cap altra comunitat autònoma, perquè en general la diferència és abismal. Aquesta és una dada, i després hi ha altres greuges, mentre que doncs, a Madrid, al Museu de Madrid, ja no tenen barracots, doncs aquí a Catalunya, tot i que aquests últims 2 o 3 anys la Generalitat ha fet un esforç de reduir-los, i s'han reduït, però encara en tenim. Aquesta última diapositiva fa referència a una ajuda, a un incentiu que la Comunitat Autònoma d'Andalusia va donar als professors, a les escoles públiques, no sé si era durant 3 o 4 anys, fins al 2016, o sigui que l'any que més s'acaba, que en 4 anys els hi augmentava, els hi va donar uns plussos fins a 7.000 euros que els han anat repartint per quantitats cada any, de manera que quan acabin aquest període, el 2016, els docents d'Andalusia, de totes aquelles escoles que vagin, diguem-ne, acreditar, que volien fer innovació i tal, hauran rebut, hauran vist incrementada la seva nòmina en 7.000 euros. Mentre que els docents de Catalunya, durant aquest temps, per culpa de les retallades de l'Estat espanyol, no de la Generalitat, sinó de les retallades que ha hagut de fer la Generalitat a conseqüència de l'ofegament de la Generalitat, els mestres de Catalunya durant no sé, 2 o 3 o 4 anys no han cobrat una de les pagues dobles. Doncs, són dues mostres més, o una mostra més, de les diferències de tracte que fa l'Estat espanyol amb el que ells diuen els seus ciutadans. Fins aquí la meva exposició. Ara, si hi ha temps i voleu fer preguntes o fer una mica de debat, doncs estaré encantada de contestar. Estic molt d'acord que l'escola pública i la concertada s'unifiquin, perquè no hi ha dret que els nens puguin tenir una educació més selecta per on està i els altres per on està no puguin tenir els mateixos recursos. Després ha dit una cosa que m'ha agradat molt, però que penso que és una revolució, a parlar del reciclatge dels professors. Hi ha molts que estan representats en els seus llocs i que no pensen millorar. Això m'agradaria saber com pensen que poden aconseguir-ho. A veure, primer dic que és veritat que hem de millorar la formació dels docents, però també és veritat que en general, almenys aquí a Catalunya, la majoria de docents estan motivats, tenen ganes de fer-ho bé, intenten reciclar-se, fer cursos, la formació permanent dels mestres, la majoria hi participen, i que en aquest sentit la predisposició per part dels docents jo penso que està garantida. El que haurem de garantir també llavors és que la formació que es doni als docents sigui de qualitat. Això dependrà doncs, del govern, de l'Estat, que hi posi els recursos i que realment seleccioni i busqui les millors persones per fer aquesta formació. Però penso que per part dels docents sí que és veritat que hi ha docents que potser... Perquè a vegades també quan no tens cap incentiu que et permeti avançar, acabes apoltronant-te, no? O acabes llançant la tovallola. Però jo penso que si som capaços
des del primer dia, crear com una mena d'il·lusió col·lectiva de que anem a construir o anem, anem fins i tot a recuperar l'escola aquella que teníem abans de la guerra, l'escola de la Generalitat que tenia, bueno, tenia un recorregut, una pedagogia, una concepció, una pràctica que va ser prou reeixida i que segur que encara que hagin passat molts anys podem encara aprofitar-ne moltes coses, com a mínim l'esperit que hi havia allà. I penso que bon part d'aquest esperit en la majoria de mestres d'aquest país, jo penso que ens serà fàcil de recuperar-lo. Vida familiar i els horaris d'escola. I és una cosa que no he vist gaire en el programa, no l'he entès jo gaire el tema aquest, de conciliar horaris entre famílies i escola. Què pensen fer amb una hipotètica Catalunya independent? Gràcies. Aquest tema, de fet, no sé si més o menys heu anat seguint per la premsa, però és un tema que s'està treballant ara. S'està treballant i que no és un tema que depèn només d'educació, sinó que depèn de tota la societat. O sigui, per conciliar els horaris de les famílies amb l'escola, cal que la societat i l'escola es posin d'acord. I per tant, cal canviar moltes coses que no afecten pas a l'escola, sinó que el que cal és canviar els horaris no dels alumnes, sinó dels pares. I això és el que s'està treballant ara. Hi ha tot un projecte engegat per part de la Generalitat i que es començarà a aplicar, ara no ho recordo, no us ho sabria dir, potser algú sabrà en quin municipi es començarà a aplicar a nivell experimental. Algú sap? Papiol. El Papiol? Sí. No, l'escola no. No sé si van dir, ara no m'agradaria dir-vos una cosa per una altra, podria ser Esparreguera, però no ho sé segur. O sigui, s'està treballant, hi ha una comissió que hi fa... A veure, sé que qui està al davant d'aquesta comissió és en Mohedano, coneixeu, us sona aquest polític? Bé, doncs en Mohedano sembla que és el que coordina aquesta comissió. Estan treballant com conciliar els horaris, per tant, horaris de comerços, horaris de laborals, d'empreses, per intentar aplicar aquí els horaris que es fan a tot Europa. Dic que a les 6 de la tarda tothom plega, les botigues tanquen i la gent es dedica a estar amb la família, amb els fills, passejar, llegir, fer els deures, el que sigui. Això s'està treballant ara ja, no tenim encara l'estat, però sí, està treballant i ara no sé quan exactament ni en quin lloc, però ja es començarà a aplicar a nivell experimental. Més preguntes? Sí? No, és igual, és igual. Bona tarda. Una qüestió del que penso jo, de tot el que ha sortit, que també ho has comentat, primer és la situació aquesta que hem tingut entre Catalunya i Espanya de diferenciació, en el sentit que, per exemple, ahir en el programa aquest de 300 se'n va parlar una mica de la qüestió de dir, ja m'han dit que a Catalunya hem estat sempre un punt geogràfic, una zona geogràfica, un estat, una nació, en què hem estat rebent influències moltíssimes, encara les tenim, de sectors socials, de gent que ha vingut immigrada cap aquí. La comparació amb Espanya, amb aquest aspecte monolític que presentaves, evidentment que per això ens ha portat i ens ha de continuar portant a continuar investigant en tots aquests sentits, a poder treballar, a tenir un sistema educatiu, un sistema d'ensenyament que sigui molt millor que el que tenim actualment, infinitament millor, que abarqui, que pugui donar
a conèixer que cada un dels alumnes que hi ha, sigui sobretot en el que se va en el sector de del temps en què els alumnes estan en l'educació obligatòria, a poder esbrinar, saber què és el que realment els interessa. Sempre poden canviar, però cada alumne, masses vegades, o sempre, més aviat, sap o té unes inclinacions per unes coses i per unes altres. El sistema educatiu que tenim actualment, això no ho tinc en compte en absolut. Tenim alumnes bons, masses vegades, a les classes, per què? Perquè s'adapten a el que aquest sistema educatiu i en realitat també els mestres que ens hem passat, no sóc mestre, era mestre, moltes hores anant a cursets de reciclatge per adaptar-nos als nous sistemes educatius, no per investigar, per poder treballar, per poder treballar en equip, etc, etc, sinó per adaptar-nos. I aquests alumnes evidentment se'ls hi han de donar sortides. Mai ens hem dedicat a veure amb quines sortides poden tenir, sobretot, una de les qüestions que deies aquí, pels alumnes que se surten pel cantó de dalt. Els alumnes que se surten pel cantó de dalt s'ha de treballar amb ells, i això és una qüestió que penso que en l'estat s'ha de fer, s'ha de treballar amb ells perquè encara estiguin més amunt, perquè siguin aquesta elit que ens ha de portar a ser un estat, no normal, sinó si pot ser excel·lent, com passa en alguns llocs dels Estats Units, en centres universitaris dels Estats Units, en què l'investigació és el sum. També passa que en alguns llocs aquí a Europa, però evidentment amb aquest sistema educatiu que tenim nosaltres aquí des de la base, on els alumnes tots han de passar pel mateix tub, és molt difícil de poder-ho fer. Evidentment que no hem de deixar mai de banda els alumnes que tenen més dificultats, és el que deies abans, l'excel·lència que cada alumne com a persona intenti buscar la seva excel·lència. Em sembla importantíssim. Això és una de les qüestions i penso que ha de ser, de tot el que s'ha explicat aquí, el punt fonamental que ens ha d'empènyer, que ens ha de guiar, penso que ha de ser el llum, sobretot en el sector de l'ensenyança obligatòria. La postobligatòria, després ja en parlarem, però poden ser una altra qüestió. Sí, sí, estic d'acord. És fonamental això. L'escola està acostumada, o sigui, porta una inèrcia de molts anys amb una sèrie de coses que gairebé ens sembla impossible, o sigui, ja ni s'ho planteja, ja ni ens ho plantegem canviar-les. Per exemple, tenim els alumnes organitzats per edats, diguem-ne, per tant, és una escola, diguem-ne, vertical. Per exemple, ens podríem plantejar una altra organització, una altra agrupació dels alumnes diferent d'aquesta. Per exemple, en lloc d'agrupar els alumnes per edats, tots els de la mateixa edat junts, doncs per què no ens plantegem, o com a mínim ho provem, d'agrupar els alumnes de diferents edats. Les escoles de poble unitàries, que no poden tenir doncs, un nivell de cada edat, doncs tenen els alumnes barrejats. I no els hi ha anat pas malament, no els hi va pas malament, perquè té uns avantatges tenir barrejats alumnes de diferents edats. Per exemple, quins avantatges pot tenir? Doncs, per exemple, que els nens aprenen per imitació. Una de les coses que fa que aprenguin més ràpidament és la imitació. Si tenen nens de diferents edats, poden imitar les coses que fa aquell més gran. Si tots són iguals, poca cosa tenen a imitar. Però encara hi ha més avantatges. Els grans poden ajudar els petits. Això ho fan els unitaris, les escoles unitàries, els grans ajuden els petits. Què més? Els grans poden despertar interessos en els petits. Hi ha una quantitat d'avantatges. El fet de tenir nens de diferents edats barrejats és més complexa? Potser sí, però és evident que si tens una classe de 10 nens de diferents edats, la complexitat es redueix. Si tens una classe de més alumnes, amb una escola molt més gran, això requereix una planificació, el que fa horaris, espais, etc., més complexa que la que pot tenir una escola unitària d'un poble on només hi ha un grup de nens, estan treballant tots en un mateix espai. Però bé, aquesta complexitat té
solució. Té solució i, en canvi, els beneficis que podem obtenir podrien ser molt importants. De fet, els nens de casa, els nens conviuen sempre amb gent de diferents edats. Un nen que només conviu sempre amb gent gran, doncs sempre diem, home, li convé conviure amb nens de la seva edat, perquè si està sempre només amb gent gran no és excessivament bo. Tampoc és excessivament bo conviure potser moltes hores amb gent de la mateixa edat que tu, perquè et perds una riquesa que poden aportar els altres d'altres edats. Aquest és un exemple, no? Però com això n'hi ha molts altres de coses que tenim a l'escola que les fem per inèrcia i que ens sembla impossible si ara segurament... Bé, jo aquesta proposta, per exemple, jo ara ja no exerceix perquè també estic jubilada, no? Però l'havia fet a l'escola. Costa molt de que els docents d'entrada és ui, no, això és molt... O sigui, tot el que sigui canvis, costa, costa. Però un canvi, no n'hem de fer molts de canvis ara. I podem aprofitar l'oportunitat de fer un canvi d'estat per canviar-ho tot, no? I per fer un país nou de dalt a baix, amb tot allò que ens sigui possible. I després s'han d'anar familiaritzant de ben petits amb llengües, amb el màxim nombre de llengües, familiaritzant a nivell fonètic, perquè a nens petits no els hi podem ensenyar gramàtica perquè encara no saben gramàtica, però sí que els podem acostumar a escoltar, a donar-se, per exemple, i això s'hauria de començar a casa nostra, a Catalunya, amb llengües romàniques, que tenen moltes coses en comú. Català, castellà, gallec, portuguès, francès, italià, tenen moltes coses en comú. Si els nens se'ls familiaritza al llarg de l'ensenyament obligatori, al llarg de primària, de tant en tant, a llegir un text amb una altra d'aquestes llengües, comparar-lo amb el mateix text amb la seva, que és el català, veure les semblances, les diferències, és, diguem, això és tot un mètode d'aprenentatge de llengües, que és d'un catalanòfil alemany, segurament potser no el coneixeu, un Till Stigmann, té tota una teoria i de fet s'ha aplicat en alguns centres, doncs, que és que això, tu acostumes en els nens, els vas introduint en diverses llengües alhora, de la mateixa arrel, en aquest cas romàniques, de manera que, sense adonar-se'n, aprenen de manera intuïtiva o un nivell elemental, però per poder-se entendre o per poder entendre un text en aquella altra llengua. I un cop has fet això, és una sèrie de llengües romàniques, pots passar a fer el paral·lelisme també amb llengües germàniques, per exemple. A mi em sembla que això seria una bona manera també de reconèixer el valor de totes les llengües, és a dir, una manera didàctica de transmetre als nens l'estima per moltes llengües. I després, o sigui, en la secundària obligatòria, doncs, que ja tenen un domini de la gramàtica, doncs pots aprendre de manera més sistemàtica, doncs, com a mínim dues llengües. Dues llengües que a mi em sembla que l'escola hauria d'oferir, l'escola i l'institut, hauria d'oferir el castellà i el francès, perquè són les dues llengües veïnes. Per tant, les que més fàcilment pot ser que hagin de fer servir, si sortim, si ens movem, diguem, el nostre entorn més proper, tenim dues llengües, que és el castellà i el francès. Tant, jo penso que aquestes s'haurien d'oferir i els alumnes triar. O sigui, que podria haver qui triés el francès, qui triés el castellà, una mica seria de tenir una elecció, no? Però hauríem de triar una de les dues, eh? I després l'anglès, bé, l'anglès ja sé que potser el que diré no s'entendrà, ha agafat la fama de llengua franca, però ha agafat la fama de llengua franca perquè s'ha imposat, com va posar el castellà, en molts territoris del món. No té per què ser. És a dir, si tots plegats canviéssim el xip, un altre xip que hauríem de canviar, doncs és que hauríem d'entendre que sí, o sigui, el mateix que us deia que pot passar que una llengua es menja una altra, si seguim amb aquesta supremacia de l'anglès, pot ser que ens mengem l'anglès, es mengi moltes llengües i a més ens mengem l'anglès també. Perquè l'anglès que s'està parlant
un anglès de passo que t'emboli. O sigui, és un anglès que cada vegada és més... El mateix que també està passant al català, no? Diguem. Dic que està molt bé, està molt de moda això de... Però potser hauríem de començar a pensar altres coses. Perquè potser està molt bé que entenguem l'anglès, però una cosa és que l'entenguem, que el puguem llegir, una altra cosa és que el parlem. Perquè, esclar, l'estem fent malbé, l'estem trinxant. Clar, si Shakespeare sentís la majoria de gent que parla anglès, no es posaria les mans al cap. Vull dir que per entendre'ns, diem, és que la llengua és per comunicar-nos, bueno, per entendre'ns, podem entendre'ns, o sigui, imagina el fantasma, hi ha qui diu, bueno, hi ha l'esperanto, no? Aquesta és una opció, no? Però també hi ha una altra opció, no? Que siguem capaços d'entendre moltes llengües encara que no les parlem, perquè llavors ens podrem entendre molta gent. Jo puc parlar amb un anglès, que ell m'entengui a mi, jo m'entengui amb ell, que cadascú parla la seva llengua. O sigui, potser ara estic parlant una utopia, eh? Però vull dir que la idea és no fer d'una llengua un ídol. L'anglès serveix pel que serveix. O sigui, si jo me'n vaig a viure... doncs què us diré jo? Si jo me'n vaig a viure a Rússia, l'anglès no em servirà massa. Tens? Vull dir que, clar, depèn. Si em vaig a viure a Alemanya, més val que sàpiga alemany que em posa anglès. Jo tinc un fill que va perdre una feina a Alemanya perquè parlava bé l'anglès però no parlava alemany. Aquesta mena cosa que diem és que si no saps anglès no pots fer res, no pots anar enlloc. Bé, depèn d'on puguis anar. Bona tarda. Amb aquests condicionants que ja has posat, vostè creu que podria ser ja prou al·licient perquè aquest abandonament que hi ha post-obligatòria, que és una miqueta esgarrifós, creu que n'hi haurà prou amb aquests condicionants o caldrà cercar un al·licient o ho tenen previst? Ja sé que potser parlo amb un futur una miqueta més llarg, però què es pot fer amb una Catalunya independent perquè els adolescents no abandonin tant l'escola? Perquè estem parlant aquí possiblement per la vessant més d'infants, no? És una base sòlida, uns fonaments sòlids, però després què passa? Què podríem fer amb això? La pregunta és una mica complicada, eh? A veure, jo diria, el primer és fer-nos estimar les ganes de saber, l'aprendre, fer-nos estimar això. I això de què depèn? De moltes coses, però una, de com el docent, el mestre, ho transmet. Depèn de com tu transmetis i com tu sintonitzis amb els alumnes, els faràs estimar. És a dir, un mestre pot fer odiar una assignatura amb un alumne i un altre mestre pot aconseguir que aquell mateix alumne li sembli que allò és fantàstic. És a dir, per això d'aquí ve la importància de la formació inicial dels mestres. Hi ha coses que no s'ensenyen, però sí que es poden aprendre. Vull dir que, no sé si enteneu el joc de paraules, no? Vull dir que, a veure, ser un bon ebenista, doncs bueno, has de tenir unes mans especials, però bueno, també s'aprèn si tens un bon mestre, un bon artesà ebenista que te n'ensenya. Jo he vist casos de... A veure, hi ha un, no sé si coneixeu, hi ha un intel·lectual que es diu Joseph Steiner, no sé si algú de vosaltres el coneix. Bueno, doncs una professora d'un institut proper a París va fer, a partir d'una obra de Joseph Steiner, amb els alumnes de la Banlieue de París, eh? Alumnes, diguem-ne, d'allò que ningú no havia donat ni un duro. Eh? Doncs aquesta professora va aconseguir que aquells alumnes que no volien aprendre res, que tant se'ls infumia anar a classe com no i que estaven completament desmotivats, s'entusiasmessin per obres de Shakespeare, per obres com ho va fer? Doncs mira, a base de fer-los fer representacions teatrals d'aquestes obres, però perquè ella allò que explicava s'ho estimava i estava apassionada per allò. Va aconseguir-ho. Però clar, això,
la pedra filosofal no la tenim, però que jo penso que hi ha molts docents que amb una mica de gràcia poden aconseguir entusiasmar els seus alumnes, però no aconseguirem entusiasmar els alumnes si convertim l'ensenyament en una cosa, en una... A veure, ha de ser una obligació, però no ha de ser una obligació. Hi ha d'haver l'esforç, hi ha d'haver tot això, però no pot ser una obligació que et martiritza. Quan a les escoles fem llegir als alumnes un llibre, lectures perquè hem de llegir, perquè la tesi és molt important. Doncs tenim, durant cada curs, doncs, els alumnes s'hauran de llegir tants llibres, per exemple, no? Fem llegir tots el mateix llibre i llavors què se'ls fa fer? Jo penso que això ha anat una mica disminuint, això, però hi va haver uns anys que això era, era ben considerat, no? Tu fas llegir els llibres amb els alumnes, uns llibres determinats, i després els demanes que et facin una fitxa. Ja has matat la lectura. O sigui, la lectura no és per fer una fitxa. O l'any disfruta llegint aquell llibre, s'ho passa pipa, o que el tanqui, el plegui i el deixi. Agafi un altre. Fins que el trobi un que li agrada. El que no pots és convertir la lectura en una obligació, que aquell nen està allà, quin rotllo, això és un rotllo, això és un rotllo. Perquè, esclar, el que estàs fent és el contrari del que vols aconseguir. I estàs fent odiar la lectura. Fórmules màgiques no n'hi ha, però sí que hi ha unes quantes receptes. És hora d'anar a sopar. Bé, doncs, gràcies per preguntar-me. Parla d'un acte que es farà el diumenge que ve, a la tarda, Santa Coloma de Gramenet. Sabeu, els que més o menys heu anat seguint les activitats que fa l'assemblea, que durant tot l'estiu cada setmana s'ha dedicat a un eix. Sostenibilitat, innovació, etc. Salut. Aquesta setmana que estem ara està dedicat, que és l'última, està dedicat a educació i cultura. El divendres, aquest divendres al matí, farem una roda de premsa perquè hem redactat un document que es diu, intitulat Passes de Gramenet, perquè l'acte central d'aquest eix es farà diumenge a Gramenet, com que farem l'acte central allà, i el farem allà perquè és el primer lloc que es va començar a fer inversió lingüística en una escola pública. Aleshores, com a homenatge als pioners de la inversió lingüística, farem l'acte aquest, de cloenda d'aquest eix, a Gramenet. I les bases, com sentia? Les bases aquestes són, em sembla que són 10 punts que hem redactat conjuntament la sectorial d'educació i la de cultura. Són 10 punts molt generals, perquè quan cal consensuar, doncs cal consensuar i per tant, doncs, ens hem hagut de posar d'acord, no? Però que pretenen, d'alguna manera, això, posar les bases per a l'educació i la cultura de la República Catalana. Al Xeix.org hi ha una proposta, hi ha el document penjat a les bases i tothom s'hi pot adherir. Fa una setmana que el vam obrir, més o menys, i aquesta tarda he vist que ja estàvem arribant als 3.500 signatures i el divendres convidem a gent rellevant d'Educació i Cultura perquè vinguin a fer la roda de premsa al nostre costat, és a dir, que ens faci un costat a mi. I el diumenge a la tarda esteu convidats a venir a Santa Coloma de Gramenet. Hi haurà diferents activitats per la canalla, parlaments, etc. Hi haurà Jordi Sánchez, president de l'ANC. I tots els que no sapigueu què fer diumenge a la tarda, doncs cap a Santa Coloma de Gramenet, perquè és l'acte, representa, vosaltres sou de la regió 1, no? Doncs és l'acte de la regió 1. Per tant, tota la territorials de la regió 1 i esteu d'alguna manera implicats. Gràcies als que vingueu i als que no, doncs gràcies per fer-vos costat. Recordeu que el dimarts que ve hi haurà una altra xerrada, que és sobre la hisenda catalana, que ens la farà un economista que es diu Marcel Pedrós, i jo crec que estarà força bé.
feu memòria que és dimarts que ve, a la mateixa hora. Thank you.